setmana més al Top de l'Squad. En esta ocasió tenim Falles i Magdalena, així que agafeu-vos ben fort que comencem. Quines coses vos aporten felicitat? Pareu atenció al top que ens porta Marta. Coincidiu amb ella? Què espera tu la felicitat? És una sensació constant o és el moment en què te recordes que tens sopa en la nevera? Crec que no només és plaer momentari, sinó aquelles coses que et fan sentir que estàs vivint la vida que vols. Així que ara sí, el meu top 5 coses que més feliç em fan. Número 5. Clarament, si estic fent aquest vídeo és perquè m'encanta gravar, editar i fer el simple davant la càmera. És on millor estic. Número 4. Anar al gym. M'encanta notar-me marcadeta i fer esport. Número 3. La sopa. És el millor invent que existeix. Ja vos dic jo que puc estar cansada de mal humor com siga, que la sopa em fa brillar. Ballar-me en públic, cantar fatal i inventar-me paraules, però clarament amb la gent que no em xutxa. I clarament treballar en els projectes que m'agraden i veure que funcionen. Veure que tot va ben en popa. I a tu, què et fa més feliç? Deixa'm el teu top 5. Maria ens porta les curiositats més destacades i una masterclass d'història de la vestimenta fallera. Super interessant! La música és molt important, però la vestimenta també. Curiositats de la vestimenta de les falles. Que no sabies que a la dècada dels anys 20 apareguen en les primeres imatges associades a les falles vestides de llauradores valencianes. En el cas dels homes, encara seguien vestint-se de carrer, però feien ús esporàdic tratge torrentí o de saragüen. Als anys 60, les dones comencen a allunyar-se del model de llauradora, deixant coses com les manilles de fanal, faldes molt curtes o pintes molt grans. Arriben els anys 70 i apareix una nova variació del vestit dels homes, neofaller, tratges d'un preu més econòmic i mesclant peces de diferents èpoques. En el cas de les dones, la tendència del luxe i l'ostentació, la llargària exagerada de les faldes i colors molt més vius, molt estridents. Caldria afegir que durant els últims anys ha hagut una acceptació d'una roba en contextos més informals. Es tracta de la brusa i el folre polar. Cada falla té un escut i un color diferent. I això és tot, amigues. Si sabeu alguna curiositat, la podeu deixar en els comentaris. Fins la pròxima! En quarta posició, les activitats que ens proposa Alba per a disfrutar al màxim de la Magdalena. Ja sabeu, Magdalena, festa plena. Si estàs a Castelló o tens pensat vindre, prepara't perquè venen les festes de la Magdalena. Et porte el millor top mundial per a gaudir de la festa gran de Castelló. La festa comença el 22 de març amb la mascletà i la cavalcada del pregó. El 23 es celebra la romeria a l'ermita de la Magdalena amb canyes i rotllos. Un imprescindible. Porta calçat còmode i si vols fer-ho bé de veritat hauràs de portar la blusa negra i el mocador verd de la Magdalena. El 24 de març es fa l'encesa de galletes. Si vols veure-les totes és el millor moment. Juntes fan un espectacle de llums. Encara que per a llum i màgia, el 25 de març tenim la nit màgica, foc, música i espectacle pirotècnic. Porta sempre texans i màniga llarga. El 27 de març, el cos multicolor. Sols et puc dir que acabaràs de confeti per totes parts, castells de focs. Arriba amb temps per a tindre un bon lloc i hem portat un picoteo per a esperar. I les festes de la Magdalena s'acaben amb una gran mascleta final. Per gaudir del menjar i de l'ambient, no us pot faltar una parada al mesó de la tapa i la cervesa o al mesó del vi. I planifica't bé perquè hi haurà concerts especials com la Fúmiga o Tom Bombadil, un grup local. Comenta quin és el teu acte preferit i ens veiem per Castelló. I arrenquem el pòdium amb Loren i el seu repàs per les peces falleres més futbolístiques dels últims anys. Els ninots de falles han sigut històricament sinònim de sàtira i el món del futbol sempre està present. Per això anem a comentar alguns dels millors ninots de falles dels últims anys. De l'any passat, de la falla del Pilar, tenim esta crítica a l'actual propietari del València més que merescuda, segrestant el rat penat per simbolitzar la dura situació que travessa el club txec. I és que no és l'única, perquè crítiques a Peter Lim hi ha moltíssimes tots els anys. Inclús arriben a haver escultures completes dedicades al València Club de Futbol, com esta d'ací, que és preciosa i que repassa tota la història del club. I és que l'altre equip de la ciutat, el Llevant, també té un espai important, com este homenatge a Manolo Preciado per seu encens en l'equip granota en 2004. Gent important del futbol com Messi o Cristiano també han tingut el seu espai, o gent del món del futbol com Rubiales, que ha eixit molt escaldat. I sí, la premsa rosa sempre ha tingut el seu boquet en esta festivitat. Per tant, en 2011 no podia faltar un poc de safareig entre el bes entre Casillas i Sara Carbonero després del Mundial de 2010. No podia faltar el cagallo d'or de Vinicius. M'agrada molt, ja que sabeu que el jugador brasiler no me cau massa bé. Este any segur que trobeu moltíssimes referències futbolístiques noves, així que vos repte a trobar-les i posar-les comentaris. Disfruteu de les falles. Adeu! Gina explica el significat del concepte Glow Up i algunes alternatives per a dir-ho en valencià. Tu com ho diries? Segur que has escoltat alguna vegada l'expressió anglesa glow up. Es fa servir per descriure una transformació tant física com personal. Està molt bé, però estaria millor dir-la en valencià. Una de les maneres en què podrien dir-ho en valencià seria una millora personal. Cada xicotet canvi que fas per ser la teua millor versió de tu mateix és una millora personal. Una altra, créixer i brillar. Agafes confiança amb tu mateix i te n'adones del valor que realment tens, no només creixes, sinó que també brilles. Una altra és renovar-se, perquè moltes vegades és molt important deixar enrere el nostre
nostre passat. Sovint s'associa amb una evolució de la persona, que fa que senga millor que abans, reinventar-se i renovar-se cap a un futur millor. I per últim, estar en el teu millor moment, quan et sents segur, feliç i imparable. Sí, ties, estem en el millor moment. Pot ser el resultat d'un canvi en el teu estil de vida. Cuidar-se més, millorar l'autoestima, l'exercici, adoptar nous hàbits o simplement créixer i madurar. I tu, dis-me, com diries glow up en valencià? I Richie corona la setmana amb el seu top de millors coses de viure a la ciutat. Estàs d'acord en ell? A mi m'encanta la vida en el poble. Per mi val tots els diners del món, però anem a ser realistes. A la ciutat trobaràs moltes coses que per més que vulguem mai les trobarem en el poble. Com per exemple la privacitat o l'anonimat. Allí fas qualsevol cosa, hi ha tanta gent que generalment no van a conèixer-te. El poble encara no has fet alguna cosa i al l'endemà ja ho saben tot. La pressió social del veïnat. A la ciutat trobaràs més opcions d'oci i cultura. Teatre, cine, museu, centre comercial, de concert. Inclús si vols anar a sopar un dimarts per la nit en el poble. El transport públic. Allí no fa falta cotxe per manejar-te, ja que el transport públic sol connectar bé tota la ciutat. També a la ciutat, o si no prop d'ella, trobaràs més ofertes per a poder treballar, perquè n'hi ha més tendes i empreses, per tant és més fàcil trobar feina. Tot i que aquestes faenes haurien d'estar millor regulades. Lo mateix passa en el poble. Els diners sempre acaben en el mateix costat. Estes són algunes de les coses que jo penso, però segurament me n'ha deixat moltes més. Jo defen la vida en els pobles perquè visc en un poble i veig que a poc gent jove fugint cap a les ciutats. N'hi ha pobles que van desapareguent. No tinc ningú odi de cara a la vida de la ciutat. De fet, València és una ciutat meravellosa. La cosa més certa que podríem dir és que cada un viu la seva realitat i que no podem elegir el lloc on ens toca néixer i ens toca criar-nos. Al final, el que el toca t'ha tocat.